El passat divendres, com cada 24 de febrer, i rememorant el miracle dels corporals de 1276, té lloc la festa dels sagrats corporals a Llutxent. A les 12 del migdia, en la Basílica del Corpus Christi, es va iniciar una missa presidida per l'arquebisbe de Saragossa, Manuel Ureña, acompanyat per el rector de la localitat i d'altres municipis. El que n'hi ha molt clar és que el poble cristià, dins de lo que diguem, pues, en fi, el sentit de la fe, el sentit de la fe conduïx al poble cristià a creure en l'Eucaristia com el misteri central de Jesucrist. Perquè en l'Eucaristia es conté i es manifesta i en fi, mos mostra l'Eucaristia el cos de Jesucrist i la sang de Jesucrist. En l'Eucaristia està present tot Crist. Centenars de fidels vinguts no sols de Llutxent, sinó també de les localitats agermanades per el miracle, d'Aroca i Carboneres de Guadazaón, a més de veïns d'altres poblacions de la Vall d'Albaida, la Safor, la Costera o la Ribera. Cada any, com dèiem anteriorment, es rememora el miracle dels sagrats corporals. El succés en què es basa va succeir durant la batalla de Llutxent, que va tindre lloc al juny de 1276 amb la segona revolta dels RAC, i concretament darrere dels violents successos ocorreguts després de la mort d'aquest líder rebel. En el moment més dur de la batalla, quan tot pareixia perdut per a les forces cristianes, el sacerdot rector de Sant Cristòfol de Daroca va trobar gotes de sang en els corporals amb què havia embolicat unes hòsties consagrades després de celebrar missa, la qual cosa es va considerar un fet miraculós i va infondre noves forces als cristians que van recuperar el castell, van vèncer i van expulsar els musulmans que es van refugiar en la fortalesa de Montesa, últim dels seus baluarts fins a la seva derrota definitiva. Pero como algunas veces he dicho en el comienzo mismo aquí celebramos hoy, pues desde que yo tenía, repito. Quan mossèn Mateu Martínez estava celebrant la missa, atacaren les tropes i entonces va tindre que suspendre la missa. I entonces va amagar els corporals, les sis formes, baix d'una pedra, i entonces quan es va acabar la batalla pues, van anar per les formes i van eixir ensangrentades, en la que tots els pobles ho volien, com ho volia Jèrica, com ho volia pues, Teruel, com ho volia Calatayud, i per sort, pues, mira, estan en Daroca, que nosaltres tots els anys, el dia del Corpus, anem allí també en presència. És un milagro i nosaltres, mientras podamos, estamos hermanados y vendremos todos los años. Para nosotros es un, yo qué sé, un milagro, y ya está. Al voltant d'esta festa es congreguen moltes famílies que demanen per els seus i cada any tornen. Este és un dia de festa local a Llutxent, on tots els veïns pugen fins al Montsant per passar el dia, ja que hi ha una fireta muntada als exteriors del convent i del monestir del Corpus Christi, i a més, participen en totes les activitats realitzades. Des de Daroca i Carboneres de Guadazaón es desplacen una expedició de veïns, entre ells els alcaldes de les dues localitats de la província de Saragossa i Conca, que s'unixen al cap de l'any tres vegades en diferents celebracions entorn al miracle. La gent ho deu saber de que esta festa va donar peu a que la Iglesia Catòlica establira la festa de Corpus Christi.
Crec que això és un honor per a tots els valencians, el que una festivitat tan important de la Iglesia Catòlica com és la festivitat de Corpus Christi precisament arranca en l'Utxent, en un poble de la Vall d'Albaida. I nosaltres, pues, continuant aquesta tradició, sempre estem agermanats en Daroca, que és el poble on es conserven els corporals, i en, també en Carboneras de Guadazón, que es conserva la Santa Hijuela. Són tres pobles agermanats en què ells venen així, aquesta fecha, el 24 de febrer, i nosaltres acudim als seus pobles respectius quan són les festes, per exemple, en Corpus i en el diumenge processons de Carboneras de Guadazón. Hi ha molts segles que aquesta efemèride ocurrió. Comenzó en Luchente, terminó, los corporales están en Daroca y el día 7 de marzo pues nos volveremos a ver porque estoy seguro que vendrán a Daroca y en la festividad del Corpus para junio también. La verdad es que es un honor que año tras año pues, vayamos visitándonos todos los pueblos, los tres pueblos, como son Daroca, Carboneras y Luchente. Per la vesprada, poc abans de les 5, s'inicia la processó que portà la imatge sagrada fins a l'església de la localitat i on van participar tant veïns com autoritats eclesiàstiques i civils.